El meu nom és Helena i volia donar-vos el meu testimoni sobre la cirurgia d'astigmatisme i miopia mitjançant l'implant d'una lent intraocular. Jo vaig decidir fer-me aquesta cirurgia per un tema de comoditat, perquè els últims anys estava tenint molts problemes amb les lentilles. Per exemple, a l'hora de fer esport les ulleres m'incomodaven, les lentilles em molestaven, pel que vaig decidir començar a fer-me les proves per veure quina tècnica seria la més adient pel meu cas i em van recomanar fer-me un implant d'una lent intraocular. La veritat és que sóc una persona força aprensiva, però després de parlar amb la doctora Prats vaig decidir tirar endavant amb la cirurgia perquè des del primer moment va resoldre tots els meus dubtes i em va donar molta seguretat. Llavors, després de la cirurgia, el postoperatori va anar molt bé. L'equip d'Admiravision va estar molt pendent per saber que tot havia anat bé, em vaig estar fent proves, també van estar resolent tots els dubtes que podia tenir i la veritat és que estic molt contenta amb el resultat, tinc la visió 100% bé i recomano tant Admiravision com la doctora Prats, als que els estic molt agraïda.